Benvinguts. Presentem aquesta edició des de Valmy. Aquest cap de setmana, Argelès, però també Cotlliure i el Barcarès commemoren l'exili republicà. Enguany, la manifestació Camins de la Retirada ha comptat amb la presència de l'escriptor Lidi Salvera, Premi Goncourt 2014, però també amb una visita més inesperada, la de Manuel Valls. Són moments importants per França i per Espanya. Moments importants no sol pel passat, però per avui i per demà, perquè els valors de la República són molt importants. I la memòria del que va passar aquí és molt important. És que el primer ministre era a casa nostra ahir per inaugurar la molt combatuda línia de molt alta tensió. Inauguració ahir de la línia de molt alta tensió entre l'estat francès i l'estat espanyol. La línia ha estat simbòlicament inaugurada al municipi de Montesquieu per als primers ministres francès i espanyol Manuel Valls i Mariano Rajoy. La línia té una potència de 2.800 megawatts i té una distància de 65 quilòmetres entre Baixàs, al nord de Perpinyà, i Santa Llogaia, a l'est de Figueres. Una línia que, finalment, els habitants de Catalunya Nord, a través de les seves mobilitzacions i 10 anys de lluita, han aconseguit fer soterrar. Sí, el treball que s'hem fet aquí, a Catalunya Nord, segur que és útil. La línia és aquí, soterrada, és mitja pena, podem dir, i doncs és evident, quan veiem l'altre costat com és fet, és una catàstrofe environmental i humana, perquè hi ha pilones que són posades a 30 metres de cases i això és impossible a comprendre. Si a Catalunya Nord les mobilitzacions van reeixer a aconseguir un impacte mediambiental menor, és pas el cas a Catalunya Sud per la gran desesperació dels habitants de l'Empordà. En aquest entorn, un que ja ha nascut aquí mai més s'hi acostuma a veure aquestes torres. Han fet un paisatge desastrós. Aquí, quan ens vam donar compte, les màquines ja estaven treballant i va ser tot molt ràpid, dit i fet, i cap a casa. Després d'aquesta inauguració, el sindicat dels elegits contra la THT serà dissolt d'aquí a finals d'any, però el col·lectiu de ciutadans afirma que continuarà mobilitzat per seguir d'altres temes, com per exemple el tren de gran velocitat. Là, on est au Barcarès, là aussi. En el marc de la commemoració Camins de la Retirada, l'escriptor Lidi Salvera ha presentat la seva novel·la Premi Goncourt 2014 a Argelès. La novel·la, que podreu llegir en català a la tardor, recull les vivències de la seva mare, republicana catalana exiliada, internada al camp d'Argelès. Els camps a la sorra és justament el tema de l'exposició de fotos que podeu veure al memorial del camp d'Argelès. Fins ara no havia gosat venir perquè tenia por de l'emoció, de ser submergida per l'emoció. I ens va escriure dient-nos que el temps havia vingut i que ara volia assumir aquesta història i és per això que va venir a Argelès. Je voudrais dire surtout que si ma mère, mon père... je vais pas y arriver. Aquesta exposició és un fons particular d'un senyor que havia estat comandant del camp d'Argelès, que es deia Roger Coudert. Doncs aquest senyor havia plegat unes fotografies dels camps d'Argelès, de Sant Cebrià i del Barcarès. I la seva família, després de visitar el memorial, ens va dipositar i va dipositar doncs, aquests documents. Ja en presentem alguns, perquè n'hi ha molts, i els estem estudiant. I hi ha coses que fins ara no coneixíem massa. D'Argelès seguim la costa cap al sud, fins a Banyuls de la Marenda, on han començat les obres de neteja del riu, fet malbé després de la llevantada d'aquesta tardor.